Jair Domínguez. Et rebo. Et rebo, Jair. Aquí, Peyu. Aquí, Neus Rosés. Em trobeu, compàs? Doneu-vos molt bé. Tenim un codi vermell. Operació Puig Pardines en marxa. Repeteixo, operació... El búnquer. ...1979. Canton. Canton. Això és un restaurant de Santa Eulàlia de Riu Primer. Hi vaig jo, Canton. Es menja bé, Canton? Sí? Canton. A mi Santa Eulàlia de Riu Primer m'agrada. Un dia anirem a Canton. Sí? Ja t'hi portaré carn d'uns entrecots ben parits. Doncs mira, perfecte. Canton. Canton, però eh? Estem parlant del Canton d'Ohio. No, estem parlant de Canton. Ah, de Canton. Vale, vale, vale. 1979, Canton, Ohio... United States of America. Yeah. Si fos Canton de Santa Eulàlia, qui toca la guitarra podria ser Pep Sala. Efectivament. Perquè va per allà perquè està viu a prop. Clar, i li agrada. En Brian Warner és un nen de 10 anys de mirada pura i brillant. Té uns pares que l'estimen, viu en un bon veïnat de classe mitja i va a una escola catòlica. Tot indica que hi haurà problemes terribles avui. No, terribles. Jair, no. Tingues fe, per favor. Que no, que... Jo és que ja no espero res de la gent del búnquer. Aquest és el problema. Segur que serà un psicòpata o un funcionari de correus o... No, no, creu-me, ni una cosa ni l'altra. No? De veritat. Ah. En Brian va a classe i juga amb els seus amics. És un estudiant modèlic, però un dia, a classe de música, el professor els posa un caset de Black Sabbath i els diu que el heavy metal és la música del diable i que si l'escolten aniran a l'infern. En Brian queda fortament impressionat per aquella frase, de tal manera que només sortir de classe... Es compra tots els discos de Black Sabbath? Efectivament. Potser si el professor no hagués dit res, en Brian hagués acabat sent un funcionari de correus o un jardiner, però escoltar aquella música suposadament diabòlica ha despertat en ell el desig incontrolable de dedicar-se a la música. Normal. Que també, si no vols que un adolescent faci alguna cosa, no li diguis no facis això. Sobretot. Perquè de cap allà el nano. Home! Els seus pares no ho veuen tan clar com ell. Li diuen que res de música, que el primer són els estudis i que si vol ser un home de profit, ha de graduar-se a l'institut. Mentre estudia, ha descobert que se li dona bé escriure i s'apunta a fer de redactor a una revista de l'escola. Mira, així va començar l'Enric Juliana. I mira l'ara, on és? Que té un grup de heavy? Perquè no l'he sentit mai, eh? Tant de bo? Sí. Però no ho sé, perquè m'ho he inventat tot això, l'Enric Juliana. Va anar a la facultat i després ja està. Suposo. No sé, no conec la biografia extensament d'Enric Juliana. Tampoc. En Brian escriu bé i ara té l'oportunitat d'ajuntar les seves dues passions, ja que li han ofert feina de redactor d'un fanzine. Un fanzine és una revista de fans? Doncs sí. Vale. Bueno, sí, és com una revista... amateur, no? Vale. És un fanzine on es parla de l'escena musical de la zona. Això el permet assistir a tots els concerts que es fan a la ciutat. Això també... Sí. Sí, què? Bueno... No, és que... M'has de donar entrades, que sóc de Ràdio Vilablareix. Bueno, aviam. Home, passa. Jo crec que si dius que ets de Ràdio Vilablareix sí que te les donen, eh? Sí, però sí. No, fa molta difusió la música molt en català. Molt bona, Ràdio Vilablareix. En canvi, si, clar, vas vindre a la revista que editem els nois de l'escola, aviam, tu què vols, entrar a veure Cristina Aguilera gratis? Sí, sí. No, mira, Shakira, és que estic escrivint un diari personal. Que si puc fer una entrevista. Sí, te puc fer una entrevista? Sí. No. Com més música i més concerts veu, més creix la necessitat de plasmar les seves inquietuds musicals. En Brian ja no és el nano tímid i amb ulleres de pasta que era amb 10 anys. Ara ja és un adolescent de 1,90 m, que s'ha deixat créixer els cabells fins a les espatlles i va sempre vestit de negre. Ostres, impressiona, eh? Sí. Perquè si ets, mira, si ets com la monja d'ahir... 1,40 m. 1,40 m, vestida de negre. No és una monja. Una monja, ara, 1,90 m. Vestit de negre. Fa més por. Fa més por, és clar. El primer pas per ser una estrella del rock és tenir una imatge potent i el segon, formar una banda. Aquest fet es produeix l'estiu de l'any 1987, quan coneix un nano californià, l'Scott Putesky. Putesky. Jo ja
tot allò que fem al principi de dir, mira, de dir com es diuen els cognoms no de la gent, fem. Ja no ho fem mai més, perquè tal com t'ho dic, al revés. Posen accents a partir d'ara. Puteski. Puteski, vale, vale. Hòstia, era l'única que no he provat. Estava fent un Wordle d'accents. Sí. Puteskai. Pateski. Puteski, eh? Sí, al final és lo fàcil. L'Escot Puteski. Ara, aquest ara és un home, coi. Però és un nom ben parit o no? Escot Puteski. Sí, sí, sí. Vindrà l'Escot Puteski. Hòstia. Vale, vale. Hòstia, deu ser jugador de hockey sí, o alguna sí, cosa. No, no. I el tio es veu que és ben parit, eh? Puteski... sí, sí, co, sí, que és ben parit, sí, sí. Toca la guitarra. Val. Puteski toca la guitarra. En Brian li diu que ha escrit algunes cançons i queda a casa d'en Puteski per assajar. Aviat se'ls uneix un altre. Brian. En aquest cas es diu Brian... Com m'has dit que es llegia aquest? A tu què et diu el cor? A mi el cor me diu Tutunic. Doncs Tutunic. Tutunic. En Brian Tutunic. És baixista, aquest. Festival de cognoms, però també. Sí, sí, ja sí. Sap greu, eh? Però Puteski i Tutunic són com noms de... No ha sigut fàcil avui. No, tens tota també. La raó, tens tota la raó. El nostre... Ja t'ho estic dient, fa dies que ho hem de demanar a la direcció del búnquer. Què? Personatges italians. Sí. Que sí. Vagis tranquil. Sí, sí. El pròxim, la setmana que ve, sí. Farem un personatge italià. Val. Ja buscarem i... Sí. I així... Algun italià. Sí, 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 sí. Sí, així em podré escriure alguna cosa en italià. Clar. Clar. Al nostre Brian tampoc li acaben de fer el pes els cognoms dels seus companys de banda. Sap que els noms dels membres són importants i per això els proposa posar-se en noms artístics. Val. Vol que els noms artístics fusionin noms populars de la cultura americana. La idea és posar-se el nom d'un personatge famós i el cognom d'un assassí en sèrie. Val. Bueno, cadascú el màrqueting el porta com vol. Sí, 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 sí. En Puteski escull el nom de Daisy Berkowitz. Berkowitz. En Tutunic es fa dir Olivia Newton-Bundy. Val. Bé? M'agrada. T'agrada? Olivia Newton-Bundy, eh? És bon nom. Bueno. Mira, i el nostre Brian? En Brian. El nostre Brian Warner a partir d'aquest moment es dirà Marilyn Manson. Bona música avui, eh? Sí. No t'agrada Marilyn Manson? A tu t'agrada Marilyn Manson? Sí. Tu has escoltat Marilyn Manson alguna vegada? Sí. Tu t'has posat Rammstein alguna vegada al cotxe? Sí. No, a veure, aviam. Ser cultura, s'ha de respectar. No. T'agrada el metal una mica sí, o no? Sí, una mica sí. Però sí. Una mica, vull dir, una mica. No molt. Molta estona em carrega. Sí. Tiraves més cap al hardcore, la teva època de jove, quan anaves amb piercing a la cella i coses d'aquestes. Adolescent, escoltava Blink 182, va. Aquells australians, com es deien, els... Tu t'agradava el chant del metal, no? Aquesta gent. Jo escoltava de tot. De tot, de tot. De tot. Està bé. I ja està. De tot el que trobava. Com ara, com ara. Però de tant te podia escoltar Blink 182 com Manà. I Lluís Llach. I Lluís Llach, tot alhora. És que això és a mi m'agrada, això. Amb tots els meus CDs deien Baris. Baris 1, Baris 2, ja, doncs Baris 3. Doncs està molt bé. Ets un eclèctic. Clar. El jove Brian Warner ja no existeix. Ara és Marilyn Manson. Marilyn, en honor a Marilyn Monroe i Manson, fent referència al nostre vell amic Charles Manson. Home, i tant. Bon nano. La banda... La banda ara diu, es diu Marilyn Manson and the Spooky Kids, és a dir, els nois terrorífics. I ja és bon nom, perquè van vestits amb roba estripada i tacada de sang. Es pinten la cara de color blanc i al voltant dels ulls de color negre. És allò que no saps si són gòtics o mapatges. Sí. Eh? Mira, un os panda. No, és en Marilyn Manson. No, un concert d'ossos panda. El trio comença a actuar en petits locals de la costa. Al principi no tenen gaire públic. Els dos o tres punquis del poble i algun borratxo. Clàssic borratxo que ja està borratxo a les proves de so. Eh? Sí, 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 sí. Però aviat comença a córrer la veu que aquells nanos ho foten bé. A més, els seus shows sempre van acompanyats de gresca. Escupen el públic, es barallen entre ells i fins i tot llencen animals morts sobre l'escenari. Nano. Bueno, està bé. Sempre fa espectacle. Ja saps el tipus de música que hi ha, perquè, per exemple, vas a un concert de Port Bo,
o de peix fregit no escupen al públic. No ho he vist fer-ho. Ni tirant animals. Molt ron haurien d'haver begut. Sí. Pujant molt borratxos, vam anar a un concert de Maneres, es van pixar sobre el públic. Tia. Clar, no t'ho esperes. El meu avi, el meu avi. Molt raro, el meu avi, hòstia. Molt raro, no? Allà, a Calella, eh? A Calella, que, a Calella. La gent, que el públic... Puja aquí, m'ho dius a la cara! El tipus de públic que hi ha a Calella, a la sí. Cantada de Maneres, crec que els hi agrada molt que se'ls hi pixin a... Molt. A sobre. Seria una experiència, eh? Bueno, pots trobar-ne algun que en la intimitat sí que li agradi. Pagant, però. Ben aviat els locals comencen a omplir-se de gent que vol veure els Marilyn Manson and the Spooky Kids. Ells cada cop van més forts. Entre cançó i cançó, es tiren sang d'animal per sobre i disparen focs artificials contra el públic. Home, no, això ja... No, això a Calella no sé si ha passat. Com tanto amb això, eh? Han descobert que la clau de l'èxit és tenir un directe contundent. Collons, i tan contundent. Ara fins i tot han decidit tenir dones despullades, encadenades i crucificades com a decoració. Aviam, no ho veus en un concert de Joan Dausà, això? No! Tot i que darrerament hi ha bastanta... Hi ha violència i hòsties, eh? Bueno, jo, sí, algun morat se n'ha endut últimament. Hòstia, aquell però... que es va llançar al públic i no hi havia ningú sota, eh? S'ha de dir en favor del Joan? Sí. Que només ha posat en perill la seva integritat. Sí. Que això és d'agrair. Sí. Perquè t'imagines que arriba a saltar i cau i a dintre hi ha un cotxet amb un bebè dintre? Amb un concert d'en Joan Dausà podria ser. Home, clar que podria ser. Però sí, ell mateix va portar el seu bebè en un concert. És veritat que el va aixecar. Allà, bueno, vull dir que el va aixecar, que el va ensenyar al públic. Que no el va llançar, no? No. En fi, Marilyn Manson, eh? Ostres, m'hagués agradat anar a un concert a veure-ho, una mica de lluny. No ben bé davant de tot, poder, no, perquè no, tampoc no. Que s'empixin a sobre tampoc m'agrada. No. No, ja t'ho dic jo, cony, que no m'agrada. Val, no, en un concert. És que, bueno, ja ho explicaré un altre dia. Què? No, un tema de que aquestes coses a vegades no saps si t'agraden. Ah, no, fins que ho proves. Vale. No ho he provat. No, que jo vaig anar a un concert de Rammstein, sí. Que anava molt forts, també, i també la gent de les primeres files pillava, eh? Uh-huh. Jo, com a molt, he vist en Leo Bassi a primeres files i em va tirar una mica de Coca-Cola, però sí. Bueno. Però bueno, oi que durant tota l'actuació tenies com... Una tensió, eh? Sí. Aviam sí, què sí, farà. Els concerts són tan desfasats que aviat criden l'atenció d'un directiu de Sony Music. L'home es presenta a un espectacle i en veure aquella bestiesa no perd el temps i els fa signar un contracte milionari. Bé. A la primera reunió que tenen amb Sony, els directius de la discogràfica els diuen que han de baixar una mica el to i canviar les lletres per tal que siguin aptes per tots els públics. Automàticament, en Marilyn s'aixeca de la cadira i estripa el contracte. Ostres, va fort, que ja anava borratxo, no, Marilyn? Anava perfectament serè, Jair. Encara que no ho sembli, en Marilyn ni beu ni fuma. Ho troba molt perjudicial per la salut i la creativitat. Noi. Tot un plegat crida, com tot un plegat no el sento. Sí, eh? Freqüències... Sí. Dispars, eh? Ara parla, ara molt fluixet, ara. Ah, molt bé, sí. Eh? Ah, aquest, sí. Què? Estic intentant veure si m'agrada. Bé, aviam, no està mal. Sí, no pots entrar-hi de cop, tampoc. No. Estic, aviam, a la tornada. Ui. Els altres membres de la banda confien en ell i saben que han de ser fidels a les seves lletres i al seu estil. A més, hi ha una altra discogràfica interessada en oferir-los un contracte. Pick-up? A la Exits. Exits Management, podria ser. L'única condició que posa és que es canviïn el nom de la banda i que es diguin simplement sí. Marilyn Manson. Marilyn Manson, sí. Millor, perquè noms massa llargs no van enlloc. No. Els millors grups... Nom curt. Vols que et digui una cosa? Nom curt, dues paraules. Sí. Marilyn Manson. Sí. Iron Maiden. Sí. Lluís Llach. Sí, senyor. Secret de l'èxit és això. Lluís Llach. No has sentit mai Lluís Llach i els guitarristes de Palamós. No. Lluís Llach. No els vol per res, els guitarristes de Palamós, no. Lluís Llach. No. Lluís Llach, com ho podria dir? Lluís Llach i el seu piano. I el seu piano. Molt maco, aquell piano. La banda entra a l'estudi i en surten amb un àlbum. Portrait of an American Family. Yeah. El disc és boníssim, però quan arriba a orelles de la directiva diuen que no volen editar-lo a menys que canviïn el nom del grup. Una altra vegada? Oi? Però si ja l'han canviat, l'han tret allò?
no volen que hi hagi cap referència al nostre vell conegut Charles Manson. Indignats, els membres de la banda s'hi neguen en rodó. Mentrestant, la seva fama va creixent. Segueix fent concerts, cada cop més extrems, i la premsa comença a fixar-se en ells. Finalment, l'any 1994, en veure que aquells nanos poden triomfar fort, els editen el disc. Estàs esperant que canti? Sí. No, millor que parlis. No? No cantarà? Aitol. Bé. La gira de presentació del disc és un èxit. Passa de bars de borratxos a grans estadis. Acostumat a ser la prova de foc que... Perdó. No, ja. He dit el primer verb malament i llavors ja ho he cardat tot al revés. Passar de bars de borratxos a grans estadis acostuma a ser la prova de foc per qualsevol grup. Sempre hi ha nervis, però el nostre Marilyn està preparat per tot. El segon concert de la gira, el guitarrista de la famosa banda, Nine Inch Nails, decideix fer-los una broma i salta a l'escenari vestit només amb un tanga. Mira, això a mi m'ha passat i despista molt mentre estàs tocant, eh? T'ha aparegut un tio amb un tanga a l'escenari? No sé ni si portava ni tanga. Ah, tanga normal o de paper? Això sí que m'hagués despistat. Hòstia. Molt, eh? Molt. Hòstia, noi. En Marilyn, lluny d'espantar-se, li arrenca el tanga i es posa el penis de l'espontani a la boca. Això ja no m'ha passat. No ho vas fer-ho? No vas reaccionar igual? No. Vaig mirar cap a una altra banda i ja està. És com si Leo Messi, el dia que va saltar Jimmy Jam al Camp Nou... I fins aquí. Això, home, la imatge fa la volta al món, eh? Home, tu mires. Perquè ara els realitzadors de futbol no tenen la... com la... que no poden enfocar els espontanis. Ah, sí? La directiva aquesta? La directiva, sí, hi ha una directriu que diu que si salta un espontani, enfoca cap a una altra banda. Vale. Perquè, si no, es crea un efecte crida. Val. I la gent, i es veu que la gent és idiota i saltarien tots al camp. Clar. I quan veus que fa dos minuts que el càmera està punxant un foco de l'estadi, no sospites gens que ha saltat un espontani. No, sospites, tu vas bevent. Què deu estar dient? El públic embogeix, algú truca a la policia. Hi ha moments de tensió i aldarulls. En Marilyn, en veure que pot haver-hi problemes, decideix acabar el concert i fugir per cames. El dia següent, la premsa anuncia actes obscens i homosexuals dalt de l'escenari. Què? I què? Resultat, s'exhaureixen les entrades per tot el que queda de gira. Doncs evidentment. Si a mi que no m'agrada anar, t'uniria a veure. És que, imagina't, a tu t'anuncien, t'anuncien la gira d'Eufòria dient actes obscens i homosexuals dalt de l'escenari. Allà que vaig. Collons, és que ja... M'agafo el Golden Ticket? Sí. Per veure-ho primera fila. Marilyn Manson s'està convertint en un fenomen mundial. La tensió se centra en el seu líder i això fa que sorgeixin tensions amb la resta de la banda, especialment amb el bateria, en Lucas. Bueno, és que els bateries sempre són... Sempre, és que sí, que són els raros. Jo crec que sí, perquè com queden molt enrere. Sí, sempre hi ha aquell afany de... Estan tapats. Que jo no surto, doncs treu-te la bateria de davant, capullo. Sí. No, vol sortir? Toca el cajón. Exacte. Toca la flauta, toca el flabiol, ja veuràs si se't veu. Ja veuràs si se't veu el del flabiol. O posa la bateria al revés, mirant cap a l'altra banda. De través, de costat. Et veurem d'esquena, però... Sí, però algo és algo. Algo és algo. Posa't una samarreta divertida. I una màscara al clatell. Hòstia, quina molt por, inquietant. No? Sí. A l'últim concert de la gira, la tensió s'havia tornat insuportable. A mig concert, en Marilyn Manson ruixa la bateria amb gasolina i li cala foc. Home, això està molt, molt fart de la bateria, eh? Sí. Saps què passa? Vas a fer les proves de so. Sí. I les proves de so, la bateria... Són molt pesades. Ja per suïcidar-se, sí. Eh? Toca una mica el bombo. Bom, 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 bom. Ara toca el petit. Pim, no pim, el diu. Petit, eh? Sí. Ara toca el petit. Ara... Si el tècnic de so diu, ara toca el petit, ui, sospites. Canviem de tècnic, poder. Ara toca el plateret. No? El plateret sí que es diu. Home, que poder... El plat. Digue-li el Charles. El Charles. Charles. Què més hi ha? El Charles, el bombo? La caixa. Els toms. Ah, què? Els toms. Tum, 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 tum. Ah, i n'hi ha tres.
Els tres toms. Els que vulguis. Els tres toms. Que s'hagi fet aquest acudit. S'ha fet. En acabar la gira i amb un bateria menys, el grup s'embarca en la gravació del seu nou àlbum. Es dirà Antichrist Superstar. Superstar, sí, millor. Superstar. És que vull fer-ho tant anglès que em passo. Antichrist Superstar. I és una crítica ferotge a la ultradreta cristiana americana. El disc és un èxit de vendes. Se'n venen milions i tot fa pensar que la gira serà un èxit. Al concert de presentació del disc, en Marilyn s'emociona i llança un peu de micròfon al cap del bateria. Cadascú s'emociona com vol, també. Se l'han d'endur a l'hospital, el bateria. A l'altre poder ja fa dies també, però noi. La gira comença al cap d'un mes i el primer concert és sabotejat per una munió de catòlics radicals. Els catòlics sempre al mig de tots els fregats, eh? Sempre molestant, nano. Sí. Deixa el nano, que deixa si vol tocar. Que s'expressi. Sí. L'Associació de Famílies Americanes es dedica a boicotejar tots els concerts de la gira. Es reuneixen davant dels estadis on actua i criden consignes contra l'artista. La resposta de Marilyn és agafar una bíblia, estripar-la i fer veure que s'aixuga el cul amb ella abans de cada concert. Oh. També ho fa amb una bandera americana. Oh! Això sí que és gros, la bíblia, vale, però la bandera fa mal, això. Sí, que fa mal a mi. Aquest fet desperta la ira d'associacions d'extrema dreta. Ja han despertat ja l'extrema dreta. Sempre. De fet, alguns concerts de la gira s'han de suspendre degut a amenaces de bomba. El mateix Marilyn rep cada dia centenars de cartes dient-li que l'assassinaran i que anirà a l'infern. Comencen a córrer rumors que asseguren que es produeixen actes homosexuals a l'escenari. Reparteixen droga i assassinen animals i que violen els menors d'edat. Hi ha molta llegenda negra al voltant del nostre amic. Carai. Hòstia. Hauríem d'haver-hi anat, Jair, a un concert d'aquests. Sí, ens ho vam perdre, tu. Una de les històries més famoses és que un dia, en ple concert, va agafar una cullera i es va arrencar un ull, eh? Un ull, eh? Un ull, eh? Deien, eh? No, no estava sí, llegint i he hagut sí, de frenar sí, un moment, sí. Eh? Buf, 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 quin mal, hòstia. Per això en té un ull de cada color, el senyor, perquè un d'ells és de vidre. La veritat és que en Marilyn Manson utilitza lents de contacte. Mai s'ha arrencat cap ull. Bueno, bueno, així ja estic més tranquil. Sí. A les escoles de Florida es castiga amb l'expulsió del centre a tots els alumnes que vagin a concerts de Marilyn Manson. No haurien de fer el mateix aquí amb els, que, amb els concerts de Buhos. Mira. No, no posats a tenir manies amb grups. Sí, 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 sí. Si algú d'aquí va a un concert de Buhos, que no torni a classe. Per què no? És el profe que t'ho diu? No, però aquí és que es preocupaven pels nens, eh? Ah, ah. Bé, les lletres de Buhos no, no diuen el mateix que les de Marilyn Manson, que no, jo sàpiga. No, i en els concerts no sé si es fa el mateix. No he vist mai en Guillem de Buhos pixant-se sobre de la gent, no? Que jo recordi, no? Que jo recordi. No, no. Jo és que no he anat mai a un concert de Buhos. Jo sí, crec que sí. Sí? Sí, sí. I no, no es van pixar aquell dia, no? Una abraçada aquí a la gent de Buhos. Tota aquesta polèmica els va de primera. Venen milions de discos i omplen tots els concerts arreu del món. Marilyn Manson en només 4... 3 anys, va, posem-hi. Sí. Sí. Només en 3 anys ha passat de ser un desconegut que tocava en un bar de borratxos a ser l'estrella del rock més gran del planeta. L'estètica fosca i les lletres depressives i violentes de Manson calen fort entre els joves. Es posa de moda vestir de negre, els cabells llargs i les cares pàl·lides. Bueno, mentre no s'hagi posat de moda pixar-se sobre la gent, els pares conservadors contemplen horroritzats com els seus fills adoren un senyor que s'aixuga el cul en pàgines de la Bíblia. Això ha de fer mal, eh? Si ets d'Unió Democràtica... Què passa, Jair? No, és que m'estic imaginant això. El fill d'en Duran i Lleida. El fill d'en Duran i Lleida, que de cop li agafa... No? Toca la bateria, el pare? No. Sí, no, no, no. Tenim un cas, no és tan extrem, poder, però les filles d'en Zapatero... Eren gòtiques. Sí, senyor. Te'n sí, recordes? Senyor, sí, senyor. I els agradava Marilyn Manson. No sé, jo. Tu ets en Zapatero? No sé, jo sí que ho sé. Ah, vale, vale. Sí, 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 sí. Bueno, Zapatero sí que ho fa de pixar-se sobre la gent. Sí, sí que és veritat. A vegades sense permís, fins i tot, eh? Déu-n'hi-do. En fi, es diu que en Marilyn s'ha fet treure les costelles flotants per fer-se autofel·lacions. Això sí que ho havia sentit. També es comenta que durant sí. els concerts, davant dels fans, s'automutila amb ampolles de vidre trencades. Això sí, eh? Jo això ho he vist. Eh? Això ho vas veure? Això hi ha vídeos, eh? Hi ha un vídeo? Sí, sí, el tio fa fort. Però què es mutila? No, es fa talls, feia molts detalls, eh? Però vull dir, no es talla un dit.
No, m'han dit no, però... Un tall per aquí, un tall per allà. Ben parits d'aquests, eh? I trencava l'ampolla al cap al baixista, eh? Que el baixista normalment ja pots fer-ho. Sí. No, i no se'n dona compte, no, eh? No, i el públic tocant. Tampoc, eh? Pum, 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 pum. La polèmica sempre va bé als artistes, però tot canvia el dia 20 d'abril de 1999. Me'n recordo perfectament d'aquest dia. Ah, sí? Horrible, eh? Què va passar? Estava pixant, em van caure les claus dins el vàter. Era un lavabo d'aquests de festa major. Un policlin? Dins un policlin van caure les claus del cotxe, eh? Horrible. Els que tampoc oblidaran aquest dia són els alumnes de l'Institut Columbine a Colorado. Dos estudiants, Eric Harris i Dylan Klebold, entren a l'institut armats amb escopetes, assassinen 13 alumnes i després se suïciden. Authorities in Littleton, Colorado were securing the scene of a deadly school shooting so they could make a final body count as the community and the nation struggles to come to grips with the carnage. This is CNN Headline News. I'm Tori Atali in for Linda Stopher. La investigació posterior revela que els nois havien estat escoltant discos de Marilyn Manson. Bueno, i què? Jo si escolto massa estona a la Sud també m'agafen ganes d'agafar una escopeta i començar a disparar. Pobre Sud. Cadascú li afecta la música d'una manera sí, diferent. Sí, sí, no, i tant, i tant, i tant. Si sento molt d'ukelele i molta veueta... Sí, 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 sí. Se'm creuen no. Els cables, no, no, a mi em passa amb en Serrat, per exemple. Sí? Sí, sí, sí. Si pues, escoltes Mediterrani? No, és que no ho escolto, per salut. Que si ho poses Mediterrani al revés? Sí. Diu, mata tu madre, eh? Em sembla que sí. Comencen a córrer notícies que els assassins de Columbine eren fans de Marilyn Manson i vestien com ells i fins i tot que s'havien inspirat en les lletres de les seves cançons per cometre els crims. El documental de Michael Moore, Bowling for Columbine, mostra la paranoia de la societat americana després de la massacre a l'institut. Però a qui havia que culpar? Todos los expertos tenían una respuesta. Es la ira, la subcultura del heavy metal. ¿Dónde estaban los padres? Las películas violentas. South Park. Los videojuegos. La televisión. Los espectáculos. Satán. Dibujos animados. Los la sociedad. Las armas de juguete. Las drogas. Ese rockero. Marilyn Manson. Marilyn Manson. Marilyn Manson. Marilyn Manson. Marilyn Manson. Marilyn Manson. Bueno, vale, ja ho ha dit un. Ja està, ja ho digui un i ja n'hi ha prou. Home. Us apunteu tots al carro després, eh? Aquest fet... El cantante afirma que no es a artistas como él a quienes hay que culpar. Vale. Este es tal vez el grupo más repugnante que haya promocionado una discográfica de las consideradas importants. Això tampoc, això tampoc. S'han pixat i prou, no ha passat res tampoc. Aquest fet és a punt d'acabar amb la carrera de Marilyn Manson. Si abans rebies centenars d'amenaces de mort cada dia, ara en rep milers. La discogràfica vol cancel·lar el contracte i cap marca vol tenir res a veure amb ells ni patrocinar cap esdeveniment. Clar, tu imagina que ets l'amo de Cacaolat? Sí, Cacaolat, sí. De Red Bull? No, no, ja, no, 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 no. Vostè no pot anunciar això. No, vostè no pot veure un Cacaolat. Marilyn Manson anunciant cacaolat, bé, raro, ho pagaria per veure-ho, eh? El bo de Marilyn cau en una forta depressió i es refugia en els seus amics, Johnny Depp i Macaulay Culkin. Macaulay Culkin? El de Solo en casa? Vols dir que ho has llegit bé, això? Sí, senyor, és així. Van coincidir en un rodatge i es van fer amics, eh? Déu els cria. Sí. Queden per jugar a pòquer i parlar de la vida. Jo crec que més la primera cosa que la segona, però vaja. Qui realment aconsegueix que Marilyn surti del pou... És el seu pare. El pare Manson li diu al seu fill que no pateixi per les amenaces de mort. Li diu, fill, si algú t'ha de matar, no crec que abans t'avisi per carta. Bona observació aquí el pare, eh? Ben vist. Aquí el pare va estar ben fi. Ben vist. Perquè aquells tios de le voy a matar, senyor Zapatero, le voy a matar. No, aquest no farà res. El que no escriu, no. Aquest sí que sospita. Aquest sí que carda una jardinera pel cap quan passes. Aquesta frase obre els ulls de Marilyn, que decideix aixecar el vol i tornar a gravar discos. Després d'una temporada amagat del focus mediàtic, Manson grava 4 nous discos en els següents 4 anys i neteja la seva imatge interpretant el paper d'un supremacista blanc pederasta a la sèrie Sons of Anarchy. Sempre ajuda això, eh? Sí. No, bueno, és bon nano que ha fet de pederasta allà a la sèrie. Sí. Això ho va fer en Lluís Soler quan feia de violador, sí, del cor de la ciutat. Sí. Llavors tothom va dir, hòstia, en Lluís Soler, que maco que és. Sí, correcte. Marilyn Manson encapçala tots els rànquings d'artistes més provocatius de la història. El rumor sobre els excessos dalt de l'escenari, sacrificis rituals i sodomia sempre l'acompanyen, tot i que són impossibles de demostrar perquè mai van ser enregistrats i se sospita que són simples llegendes urbanes.
Després de l'incident de Columbine, en Marilyn ha seguit composant, gravant i dedicant temps al cinema i la pintura. Assegura que allò el va fer replantejar-se la vida i l'ha convertit en el que és ara, un home tranquil i amable. I tant. Què es viu? En Marilyn? Sí. I tant, què es viu? Que era ben mort. No, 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 si és un jovenàs, home. Marilyn Manson. Marilyn Manson, aviam la foto. Quina foto has triat? Foto, aquesta. Oh, molt bé. Ja m'agrada. Mira, és com la filla d'en Zapatero. Més o menys. Ja fot aquesta cara. Hòstia de Déu, quins ulls, eh? Sí. Un ull de cada color. Sí. Que porta bràquets. Sí, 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 penso que encara va amb, la, va amb bràquets, encara. Marilyn Manson, què us sembla? És digne d'entrar al búnquer, sí o no? Sí! Bueno, bueno, molt bueno. En Marilyn, veig que a tot el públic del búnquer li agrada que se'ls hi pixin a sobre. Sí, una miqueta, home, no passa res. Fa certa il·lusió, perfecte. I bona, bona música, a més a més. Un aplaudiment per Marilyn Manson, que entra al búnquer! Neus Rossell, qui tenim avui al búnquer a part d'en Marilyn? Doncs tenim gent de Santa Coloma de Farners i de Banyoles. Sí. I aquí tenim en Moisès, que un dia va anar al metge per un dolor abdominal, però sembla que no va acabar passant el que ell creia. Ai, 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 ai. Hola, bona nit. Hola, Moisès. Bé, sí, vaig anar al metge, feia dies que em feia mal això aquí a l'abdomen, una mica de dolor. Ui, ui, ui. I res, em va començar a fer quatre preguntes. I de seguida diu, bueno, mira, ara passaràs cap a aquella habitació que la Cristina et preparava per fer-te un tacte de rectal. La Cristina? La Cristina. T'ho van dir així, personalitzat, eh? És maco, sí, això. Sí, sí, es veu que es coneixien. Està bé, està sí, bé. Sí, home, si és un tacte rectal, ja... Està ja bé que et diguin pel nom, sí. Sí, sí. Sí, va, em va agafar una mica per sorpresa la cosa. Home, sí, sí. Sí. No m'esperava que es digués Cristina. No! No! Bé, doncs res, allà quan estàvem amb l'assumpte sí. del tacte rectal, em anava fent preguntes, no? Mira, ara t'estic tocant el colon, ara t'estic tocant això, i que et fa mal alguna cosa. Diu, home, l'orgull una mica. Doncs, clar, clar. I res, em va receptar això una setmana amb una mica de menjar verdura i... Sí. I coses bullides i així, coses a la planxa i ja està. Així, ja està? Sí. Així. Molt bé. El fet és que tenia només dolor aquí a mica a l'esquerra sí. i li van acabar fent un tacte rectal. Jo sí. no sé si això és normal o no ho és. Bueno, a vegades també enganxes la Cristina, que estava a pràctiques i no ha fet mai un tacte rectal, i el metge diu, mira, ara tenim oportunitat. Ara, aquest ara. Sembla bon tio, no es queixarà. Com que té dolor abdominal, li sí. feu un tacte rectal. Com que sembla que té els dits llargs, sí. la Cristina. Sí, sí, sí. Mira, no, és que doctor, veig borrós. Sí, però mira, mira. La Cristina ha de fer un tacte rectal perquè encara no ho ha fet i ho ha de provar-ho. Ostres, tu, per tant, la gent, quan tingueu mal de panxa, primer proveu verdureta bullida. Sí, sí, sí. Abans d'anar amb la Cristina. Sí. No, ja sabeu que no som aquí al búnquer d'automedicar-nos, però no, no. poder abans d'anar al metge... Sempre que el metge, si sou de la zona de Mataró i per allà, us digui, ara parlareu amb la Cristina, sospiteu. Ja sabeu què toca. Bé, doncs ha vingut gent de Santa Coloma de Farners, de Banyoles, i també havia de venir gent de la Cellera de Ter. Si ens vols fer una pregunta, envia una nota de veu al 634 68 77 70. La Cellera de Tir. Tenim un noi de Santa Coloma de Farners aquí. No passa res. Ostres! Banyoles, Banyoles. De Banyoles. De Banyoles. Ah, Banyoles. En Dani, és que és de Banyoles. Dani. Sí, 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 sí. Ja ha passat un altre cop el que es coneix com la maledicció de la secció de la Neus. Sí. Que és quan ella prepara una secció d'un poble... Eren quatre amics i ha fallat el que... Ostres, el que era de la Cellera. L'únic de la Cellera. Perfecte. Sí, sí, maco això. Bueno, saps una mica de cosa de la Cellera? No. D'acord. Tant de la Cellera com de... Pirell de Brai. Molt bé. Bé, bé. Home, però ets de Banyoles, més sí. o menys ho tens a prop. Sí, I bueno. Això, però bueno. No hi has anat mai. Bueno, potser algun cop, però... Poder. Confieu en mi, que jo hi he anat molt vale. de temps. Vinga. Va, per primera vegada. Que hi treballaves, a la Cellera, no? No, home, però assajava allà sobre el tanatori. Ah, és veritat. Sí, és vaig anar-hi molt i molt de temps. Molt bé. La Cellera Ter és un municipi de la comarca de la Selva. Part del seu terme forma part de la carena oriental del massís de les Guilleries. Té 1.973 habitants i està a 166 metres d'altitud. Si hi aneu, doncs podeu anar a visitar la Matança del Porc, que bé. Es fa cada any i ha esdevingut una festa important pel poble.
I a més, doncs, podeu anar a visitar l'església Santa Maria de Sales, la Riera d'Osó o el Ter, i l'estació del Pastoral, que és l'antiga estació del carrilet Girona-Olot. Mm-hmm. Tenim himne o no? Tenim himne, que és el que m'interessa. Moment, sisplau. Jo vull l'himne, l'himne. Jo vull els gegants. Ah, en Marlac, les Sales, la Violeta i en Blanxo, vale, que està dedicat al carnisser, que va fer moltes coses pel poble. El carnisser? El carnisser, carnisser va fer coses pel poble? Sí. Molt bé. Doncs ja està. Cellera té equip de futbol i té himne. És el Cellera Club de Futbol. A veure què diu. Junts cridarem Cellera. Aquesta gran afició, Cellera, mai defallirem, Cellera, sempre avançarem plegats. Sí. Veu d'haver esmorzat fort. Però està bé, està bé. T'agrada, t'agrada. Bon himne. El fet és que van fer 100 anys la temporada del 2018-2019 i tenen una altra cançó ben diferent a la que hem sentit. Ah. No hi ha batalla que tinguem por de perdre, passi el que passi mirarem endavant. Si centenaris ens fa ser un dels clubs més grans. Que és una mica tecno, sí, no? Una cosa... Ei, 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 què passa? I és que una persona que diu tecno, com va fer així amb les mans? Bueno, com que fregués el marbre de casa. Una mica de DJ, sí, una mica de... De fet, hi ha molts grups a la Cellera, recordeu que jo hi tocava, sobre el tanatori, d'acord? Sí. I a la Cellera també hi ha en Sac Noel. Què dius, és de la Cellera? Sí, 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 que surt de la Viquipèdia com a fill il·lustre. Bueno, bueno. All night, FIFA la fiesta, FIFA la noche. FIFA los DJs. I couldn't believe what I was leaving, so I called my friend Johnny, and I said to him, Johnny, la gente está muy loca. What the fuck? Això és d'en Sac Noel. Ostres, sí, això és Millennium. Quin crac. No sé si m'agrada més en Marilyn Manson o en Sac Noel. Vaja. Com a persona, en Sac Noel. En Sac Noel. En Sac Noel és un 10 com a no persona. No se't pixarà mai a sobre. No. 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 La gente está muy loca. Va ser molt famosa, aquesta... Collons, si va ser famosa. Ah, també la coneixes, no? Sí, sí, home, i tant. I no va rada la noia que diu això, eh? Perquè anem a veure com acaben les festes a la Cellera de Ter, prop de la central elèctrica de Can Ribes. Que broma. Uala, ha reventat el cotxe de los de Vescano. Central, hermanos, caerle. Uala, Què, aviam, què és això, nens? Jo t'explico. Es veu que va haver-hi una festa... una macrofesta a prop de la central elèctrica aquesta de Can Ribes i va acabar un cotxe en flames que va explotar i eren los de Vescano. Los de Vescano. Sí, els de Vescano van anar allà. Alguns que van arribar allà, que eren de Vescano, i suposo que no eren gaire amics, perquè pel que veig doncs, va explotar aquest cotxe. Ostres. És una de les històries que va passar per allà. Però n'hi ha més, eh? També hi ha actes incívics al tanatori, on la gent no deixa descansar els difunts, i pixen allà mateix. Es veu que és un lloc de reunió molt tranquil. No sé, aviam. Se senten a sobre el seu propi pixat. I ara, mira, mira. Vergonyós, i es tornen a sentar allà mateix. Són guarres, no, o sigui... Però aquest qui és? És un senyor, és una queixa que hi ha del tanatori, que hi ha un vídeo, es veu el vídeo d'unes noies que fan les seves necessitats. Uns pipis. S'està parlant pipis. Molt de pixar avui, eh? És veritat. Què passa avui? No sé, i després no seuen allà mateix on han fet el seu pipí. Bueno. I ja està, però són actes incívics. Però... o sigui, la Cellera no fa justícia al que he dit perquè està molt bé la Cellera i jo hi he anat, sí, a bones temps, hores, Neus. Però la secció me l'ha feta gairebé tota un noi de la Cellera, vull dir, m'han ajudat des d'allà perquè clar, tinc companys allà, llavors ja us arreglareu amb ell. Ah, vale. Perfecte, o sigui, tens un negre que et fa la secció. No, però m'ha donat molta informació. Moltíssima. Ja sabeu que jo vaig més enllà, si puc. Periodisme d'investigació. Exacte. Bé, ens agrada. Bé. Anem a regalar alguna cosa entre la gent que ens acompanya avui al búnquer. Tenim un magnífic pack de conserves Ferrer per fer... No, per fer. Per, no, per fer, per, no, per menjar. Per acompanyar. Unes salses, unes salses. Salses, mano, i treu-la d'aquí, chimichurris. Chimichurri, allioli, salsa brava. I salses de tot tipus n'hi ha, per qui encerti la cançó de la Neus, va. Què vol dir això, Neus? Sí. La gent no, eh? La no? Gent no. Però no sé com es diu. No sap com es diu, l'Alba fa tere-tere-tere. Quan canta el senyor. Ah, sí, espera, eh? Ah, sí que canta. Sí. Allà darrere. Crida, crida. Satisfaction. Yeah! Yeah!
S'ha avançat en Sergi la cançó Satisfaction d'en Benny Benassi. Sí, en Benny, eh? És un DJ així. En Benny Benassi. En Sergi de Taradell ho ha endevinat. Un aplaudiment per ell i per la Neus. Això és el búnquer. Sabeu que existeixen els perruquins púbics i que es diuen merquins? Mare de Déu, mare de Déu. Com s'està complicant el tema del pubis en general, eh? Què ha dit? És artificial? Merquins. Sí, segur que ho vas buscar, això? Sí, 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 ja hi soc ficat. Merkins, imatges, anem a imatges directament. No! Vols dir... No, m'ha sortit res, eh? Potser va amb K. Segur que ho has escrit. Ho he escrit en Q. Has escrit en català, eh? Merkins. O sigui, què és això? Una perruca pel pubis? Això... Hòstia, nano, ja hi som pel tros. Ja ho he trobat, eh? Mare de Déu, i tant que són perruques pel pubis. Ostres, tu. Com s'aguanten? Doncs amb velcro o alguna cosa, no ho sé. A veure... Aviam. No tens un velcro. Merkin. Amb escots de dues cares. A veure, i pots triar color... Se pot comprar, eh? Podem comprar un, si voleu. No, caldria. Mm, però... però escolta, què passa? Que se'ns està anant la castanya al món o què? Hi ha gent que potser té alopècia de... Alopècia pública. Pública i volen tenir pèl com l'altra gent. Per què no? Per què no? No ho sé, no sé si passa això. Hi ha l'alopècia general, eh? Que hi ha gent que no té pestanyes, pobres. Ostres! Pestanyes, sí. Celles... Sí, sí, sí. És això fort, és... això. Sí, sí, això és gravíssim. Clar, però... si tenen general, entenc que la púbica també la tenen, diguéssim. Si algú que li han caigut les celles... Sí, clar. També li deu haver... perruca de cella. Sí. També, vull dir que també li deu haver caigut el pèl púbic. Entenc. Clar, sí. Sí. No ho sé, crec que no estic a favor d'això. No? No. T'estàs posicionant? M'estic posicionant fortament en contra de la perruca pública. Uh-huh. Me posicionava en contra de la gent que s'ho tenyeix. No ho sé, però estic intentant entrar a diferents pàgines. No pots, clar que no et deixes. Perquè aquest és un ordinador de feina. Favor, no? Sí que has entrat, sí. Ara sí, ja hi soc. Mira. I quant val això? Això, $57. 57,95. Això és fastigós, Peyu. Aquí en tens amb color vermell, amb verd, amb lila, amb negre... Bueno, cadascú, escolta. Ep, mira, aquest és una fletxa, aquest té una forma de fletxa. Això ja ho havia vist. Ostres, nano. Sí, sí. El number one seller, Grumet Natural, mm-hmm. Add to cart, aquí, si vols comprar. No... crec que passarem sense. Sí. El rosa... Mira, bueno. No sé com s'aguanta, eh? No n'ensenyen per darrere, només surten per davant. Bueno, perquè hi ha el cul a darrere, no? Ah, no. Vols dir el cul de... Darrere la perruca. D'acord, sí, sí, sí. Em referia darrere la perruca. Puc anar a parlar amb el públic? Endavant, Neus. D'acord, vinga. En David de Santa Coloma de Farners ens vol dir una cosa. Bueno, volia fer la pregunta, a veure què fèieu amb les ànimes en pena, monges assassines i aquest sí. Tipus de personatges, quan no els agafeu dintre el búnquer, on te'ls poseu? Els atirem, jo els tiro a terra, amb cert despreci, sí. I després aquestes fotografies van a un calaix a part, sí. O sigui, hi ha dos calaixos. És una mena de purgatori. Sí, hi ha un calaix amb la gent que s'ha acceptat al búnquer, sí. I un calaix amb els que no. A sota el calaix del pa. I els que han entrat està el calaix per sobre dels que no han entrat, sí. Calaix de sota. Mhm. O sigui, quants n'hi han? Molts. No, de calaixos dos. No, de calaixos dos. Ara més hi ha. Els que entren i els que no entren. D'acord. Vam dir un dia que faríem una exposició entre la llista de coses que hem de fer. D'acord. I farem una exposició amb tots els personatges, els que han entrat i els que no han entrat. D'acord. Bueno, van a parar allà, amb un calaix. D'acord. És que com que no sabíem què em fèieu, us hem portat un... Què heu portat? Aviam. Un aparell. Un aparell. Per si voleu fer servir... Què és això? Què és això tan complicat? És una bomba? No. A veure. Què és això? Aviam, deixem-ho. Ho obro, eh? Sí, sí, sí. Valga'm sant Déu. És l'aparato dels cazafantasmes? Oh! Què dius ara? És per caçar un fantasma? És per guardar-los aquí dins? Sí, reciclatge. Ah, els guardes aquí dins. Sí. Aquí entren els fantasmes. Ah, home, és molt ben parit, això, eh? És millor que un calaix. Bueno, jo ho estic tocant i molt, molt ben parit no sembla, eh? No? No?
Però això s'ha de poder obrir, no? O què? Això no sé. No ho sé. No s'apreta cap botó, eh? Ah, però tu no saps res? No, ho he obert, ho he portat així. Ah, Ghostbusters, Ghost Trap, sí. És per atrapar sembla fantasmes. Sembla un Nokia d'abans, eh? Hòstia. De molt abans. Aviam, sí? Digui'm. Hòstia, que és gros, això, eh? Posa que no és recomanable per nens de 0 a 3 anys. Per què? I diu que és recomanable per més de 6. Vull dir, hi ha un tram que no és està... No fer res, eh? De 3 a 6 anys queda fora de la llei, diguéssim. No pots fer-hi res, eh? Però... Té. No. Ah. Això jo crec que encaixa bé, sí, com a la tretzo del búnquer. Sí. Amb això podrem caçar fantasmes. Bueno, vale, perfecte. Serà que no i la gent que no entra al búnquer els quedarem aquí dintre. Perfecte. Vale. Ja crec que hi ha una peça dintre que s'ha trencat. És un ja? Mort, ja. Sí, ja veuràs, escolta, silenci. La peça que balla, que saps on és aquesta peça que balla? Tots els comandaments a distància sí del món. Sí que és veritat. Sempre és veritat. A dins del comandament sempre hi ha algú que balla. Sí. Algú que balla. Algú que balla. Moltes gràcies, company. Ens ho, canso ens jo i el, per... i el comandament balla. Exacte. El búnquer. Ara són els francesos els que travessen la frontera per poder escoltar ràdio sense censura. Hola, bunkerians. A veure, sóc la Mar de Tarragona i volia preguntar-vos per què quan els norteños, els que pugeu de Barna en amunt, parleu de Tarragona, us imagineu el Delta i la ciutat de Tarragona amb la petroquímica i tot, una coseta al costat de l'altra. Si és que d'un lloc a l'altre n'hi van 100 quilòmetres, si ni tan sols parlem igual. A veure, m'heu d'explicar això perquè és que de veritat que no ho entenc. Vinga, una abraçada. Jo no m'imaginava la... Jo tampoc. No? Hi ha gent que s'imagina la central de la petroquímica al costat del Delta de l'Ebre. Evidentment. Sí, això passa. La gent s'ho imagina. Igual que la gent s'imagina que l'Empordà està tot junt. Ah, sí, que és veritat. L'Ali el Baix i tu dius que és de la Bisbal i allà el Bulli. No. No, la Bisbal, la ceràmica. Sí. Aquelles botiguetes, aquell sí. Carrer. No, la gent t'ho fot tot allà mateix. La gent desconeix el país, la gent coneix poc el país. Heu de voltar, sortiu, agafeu el cotxe, aneu a voltar una mica pel país. Volteu per Tarragona, que la gent no va a Tarragona. No hi va, no. Està molt oblidat, Tarragona. Sí. Ja està bé. Aneu-hi vosaltres. Qui? Aneu-hi i deixeu de donar pel cul a Girona. No, home, també està bé, Tarragona té els seus encants. Home, i tant. Clar que sí, per això mateix. Cony, els romans, on te van anar els romans? A Tarragona. Ah, no van pas anar a Cadaqués, que jo sàpiga. No, hi ha moltes curves. Ni a la Cerdanya. No, tampoc. Ah, on te van anar? A Tarragona. I Tarragona. Empúries una mica, també. Aneu a Tarragona. Coi. Tarragona, hòstia. No t'emprenyis. No, és que la gent no va a Tarragona. Tinc molt bon record de Tarragona, eh? Que hi havies estat molt? No. Però em van obligar a fer tot el Delta de l'Ebre en bicicleta. Sí? I... I vas anar a parar a Tarragona? Vas fotre quilòmetres? Sí, molts quilòmetres. Va parir. I vaig començar odiant allò i després vaig dir, doncs no està tan malament. Jo tinc pendent anar un dia en bici pel Delta de l'Ebre. Difícil, la sorra? No, allò però ben bé el Delta no. Ah, jo hi anava per la sorra anant un poc, que m'aguantava, amb allò. No. Em van dir, agafa fort el manillà i tal. Però... Jo vull fer la ruta aquella que era d'una antiga, una antiga via de tren, que hi ha diferents túnels, que surts de l'Aragó, o no sé d'on te surts, i vas parar al Delta de l'Ebre. Ah. No me'n recordo com es diu això, però faré això. Fes-ho. Ara, aquest estiu. D'acord. Aquest estiu? Aquest estiu aniré a Itàlia i faré això. Itàlia, que bé. Sí, practicar l'italià, sol. Aniré sol. Aniràs sol a Itàlia? Aniré sol a Itàlia, sí. Què passa? No. No em veieu capaç. Escolta, jo he anat sola a viatjar a les Canàries. Sí, és molt recomanable. Les Canàries, que és una cultura completament diferent, eh? Van una hora enrere. Sí. Ah, vull dir, és molt complicat, eh? Em vaig haver de deixar el Tinder. Haver de baixar el Tinder? Per anar a viatjar a Canàries, eh? Sí, no, que es veu que t'obliguen, eh? Bueno, és que si no, qui m'ensenyava la ciutat? Si no? No, i tant. Passa que el problema és que em volia ensenyar més coses que la ciutat, però això ja és un altre tema. L'Alba de Malgrat de Mar té una pregunta. És per veure qui dels tres adivina la cançó que porto a la samarreta. Hòstia, seré jo, segurament. Espera't, que m'hi vegi. A veure, espera, que ja t'ho dic ràpid. És la banda sonora de Tiburón. Bé. Sense veure cap nota, eh? Però no tinc salses ni res. Ostres, que fort! No hi ha premi. Sense veure notes, eh? Però has vist un tauró dibuixat. Porta un pentagrama. Sí. Amb tot de notes, i a baix de tot hi ha un realment, tauró. Realment, si l'intentes tocar és... Sí, eh? Però segurament, és que jo ho veig. M'he saltat les notes perquè he pensat que no hi hauria res a fer. A veure, vine cap aquí. Aviam. Atenció, la Neus està mirant la samarreta de la noia. Sí que ho és.
Home, és que clar, tampoc és gaire difícil. Vale, ara he vist que és molt fàcil. Bé. Molt bé. Una partitura en cames. Està bé. Sí. Ja us vaig dir que la meva cortina del lavabo és Vivaldi. Sí. Està molt bé. Però no toques Vivaldi al lavabo, en principi. Però ho canto. Sol, sí, la sol, i penso, oh, mira, és aquesta. A vegades sol, no me'n recordo, dic, a veure, deixa'm-la llegir. A veure quina estació és. I després veig que és la primavera, i ja està, fins aquí. Bé. No tenim premi, eh? Bueno, vaja, llàstima. El búnquer. El nou espai de l'extrema dreta a Catalunya Ràdio. Hola, bona nit, Albert, Roger, Danit, Oriol i... com es diuen els altres tres? No me'n recordo, és igual, els altres tres. Soc el Carles del Vallespí, dels del Vi de Banyuls i la Carxofa. Us envio aquesta nota de veu perquè vaig sentir l'altre dia que hi havia una cançó que havia arribat a 1 bilió de reproduccions, no us diré quina és perquè és tremendament vomitiva, i llavors m'ha vingut la pregunta de... si poguéssiu fer desaparèixer una cançó, quina seria? Au, gràcies, bona nit. La cançó en si deu ser Baby Shark, no? Segurament. Ostres, Baby Shark. Ostres, sí que podria desaparèixer. Baby Shark, tu-tu-tu-tu-tu-tu. És la de Tiburón, és la cançó de Tiburón. Canviaria molt la peli, eh? Hòstia, sí canviaria. Oh, i tant. Sí. Aquesta cançó, a mi m'agradaria fer-la desaparèixer. Quines altres... Home, jo claríssim, les que cantaven quan eren petites. Quina? Don Federico mató a su mujer, la hizo picadillo y la puso a cocer. Alegria, xau, xerinol, escolta, cantant això. Això cantàveu a... Sí, la gente que passava olia carne assada. Bueno, escolti, així els cantàvem, això, en castellà. Així? Què faig jo cantant en castellà que maten dones? No. Ah, escolti! El més important és el llenguatge de la cançó, l'idioma, perquè no. El contingut era preciós. I fèiem els gestos, eh? Matàvem, xafàvem, sí. I cap allà... Però què estem fent? Bueno, què passava? Què vols dir, bueno, mira, que vingui la mestra i m'agafi pel coll. Què fas tu fent aquestes merdes? I després tu n'aprens que no pots fer això. No pots què? Matar la... No pots cantar, gent. No pots anar cantant que Don Federico va matar la seva mujer. Don escolta, Federico, eh? El que s'ha de matar és una altra persona. Però no, a la cançó no diu enlloc que estiguis conforme amb que la mató. Però, perdona. És una manera d'informar. Però jo estic fent xauxa i xerinola. És periodisme. Perdona, la cançó no és periodisme. Fent... A veure, per favor, que estava fent tots els gestos i estava ballant i tot. És com un jugular de l'edat mitjana. Ah, ballar, sí. Ballar i Don Federico això. Mató a su mujer. Sí. Està informant el poble. I la gent, això. Oh, Déu, oh, no ho sabia. És que aquest era el problema, que ningú feia, oh, clar, no. Feia, vinga, jo també vull jugar. Vinga, vinga, tots aquí jugar. Anem a jugar a Don Federico. Anem a cagar, hosti. Sigueu al tanto amb el que canteu. A mi sempre m'havia inquietat aquella de la calle 24. En la calle 24 ha sucedido un asesinato to. Una vieja ha matat un gato to. Ah, una amiga. Con la punta del zapato. Con la punta del zapato to. Déu-n'hi-do, també, eh? Sí. A veure, jo de la... Molt pitjor que matin un gat, eh? Sí, no, em vas a parar. Home, amb la punta de la sabata, eh? A veure, com ho tractem, senyor? No, home, no, Neus. Estem d'acord. Vale, d'acord. M'alegro. Jo no tinc cap cançó que ho digui especialment. Perquè, Jair, tu sí? Sí, home, aquella de la suda, pa, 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 pa. Oi, oi. Oh, és que clar, totes les cançons que han sigut cançó d'estiu de TV3, sí, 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 les hem hagut de patir perquè les fiquen molt, molt molta, sí, moltes, sí, vegades. Sí, sí, sí. La darrera era dels Amics de les Arts, em sembla. Doncs també fora. I després hi havia la de la Su... I llavors hi ha alguns clàssics dels Pets que havien sigut cançó d'estiu de TV3. Ara no recordo quina, però una. Bueno, i moltes de reggaeton també es podrien dir. Sí, home, les de reggaeton totes les podríem eliminar, sí, directament. Sí, perquè, sí, noi, Déu-n'hi-do. En Joan de Mataró té una pregunta. Més que una pregunta, és un suggeriment. Aviam. Per on us doneu una targeteta verda i vermella? Uh-huh. Perquè quan dieu allò de... pot entrar al búnquer... que no sigui la dictadura del que crida més. Ah, vos, democràcia plena. Oh, que maco. Perquè és que si no, és, sí, clar, ja sé que radiofònicament millor el crit, no? Però, sí. Però si no, el que crida molt guanya. Bueno, però es pot cridar i ensenyar la targeta alhora. També per això, doneu-nos dues targetes. I m'agrada, aixequem m'agrada, i cridem. M'agrada, no és mala idea, no és mala idea. La posarem en pràctica. Joan, ha hagut de venir un mestre de Mataró. Ah, és que els mestres... Això va en la llista de tot allò que has de fer? No, aquesta la farem de veritat. Sí, es nota amb el to. Sí. Jo també ho he vist, la mirada, sí, i en el to. Agafarem cartolines verdes i vermelles, sí, les repartirem entre el públic i, fantàstic, a part de cridar, perquè a vegades sí que és, ostres, què han dit? Sí o no? Perquè, és veritat. Farem una cartolina verda i una cartolina vermella per cada un, o una cartolina que sigui reversible, que sigui verd per una banda... Seria fantàstic, això! No, hem de tenir en compte que ve gent a vegades que els hi costa explicar-los les coses, eh? Jo crec que si en tenen una cada mà el tindran més fàcil.
Perquè això passarà com aquell... El que el deixa passar i que no, no? Ah, exacte, el stop i passa, el de la carretera, no? Que es pensa que mirant ell la fletxa deixa passar els cotxes. Sí. Tanto que n'hi ha una banyola, és que un dia tindrem un susto, eh? Oh, jo he dit verd, eh? No, sí, no, bueno, no. Sí, verd, sí. Ho ha de veure l'altre. Sí, per sí, ser sí, verd, sí. Ho has de veure el vermell, trempat. Sí. Bé, ho hem de deixar aquí. Ens arriba una notícia d'última hora. Aviam. A veure què ha passat. A aquestes hores de la nit s'acaba d'inaugurar a Barcelona l'Sportsman's Club, un club esportiu sense ànim de lucre que té com a objectiu incentivar l'esport de tota la gent de l'àrea metropolitana. Això, si tal com indica el seu nom, és un club exclusiu per homes. Vaja! Aquesta associació tindrà les seves instal·lacions al passeig Lluís Companys i s'hi podrà practicar tota mena d'esports com ara la natació, el futbol, la lluita greco-romana i columbofília. Això és el dels coloms? Com bé sabreu, la colombofília és la criança i ensinistrament de coloms. Sí, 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 sí. És un esport, eh? Es veu que sí. En l'Esport Men's Club, a part d'activitat física, també s'hi podran fer altres activitats socials, com ara curses de gossos, llebrers, lluites de galls i tot de coses d'aquestes culturals. Perfecte, perfecte pels nens. En fi, nosaltres ho hem de deixar aquí. Tornem, com sempre, a les 10 de la nit al Búnquer, a Catalunya Ràdio. Adéu-siau. Ningú no sap on és el búnquer, però tothom sap on el pot escoltar. Cada dia a les 10 de la nit a Catalunya Ràdio i a YouTube.